començar a implantar cap a última part de la temporada com un escalfament general, cosa que ja no podem fer perquè no tenim la pista gran, el que fem és l'aprofitem per treballar sobretot el tema defensiu de 0 contra 1 i fonaments quan estem aquí. Tornem a parlar del contacte, tornem a parlar del rebot. Vinga, aquí. Què volem? Volem jugadors molt actius. El que farem ara serà com sortim a cavall de la línia, i anem a parar amb una tiradora, rotadora, penetradora, no ho sé. Arribo i arribo amb passos ràpids aquí. Passos curts i ràpids per reaccionar davant de qualsevol situació. Jo no puc arribar saltant, perquè llavors em poden pintar i em poden llegar a dins. Jo he d'arribar a passos curts i ràpids per poder canviar la direcció a l'últim moment. Ja una tiradora imaginària, un tirador imaginari. A partir d'aquí començo a treballar fort, passo fins a trepitjar la línia. I el meu amic recupera la pilota i rep el passe de contracte. Molt bé. Quan arribi allà, nosaltres ara no intervenim. Un fonament per atacar amb carrera 1 contra 0. 1 contra 1, però estarà estàtic. Agafo el rebot, canvio de fila i em preparo per passar. La distància sempre els diem. La distància entre l'èxit i el fracàs és tan curta com és el meu peu a la línia de treball.